Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres anem amb l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Hola, bon dia a totes i tots. Tenim un programa de nou, carregat de persones molt interessants, d'entitats i de moltes activitats, que ara vos llegiran el sumari. Avui fem el programa Sara García Cabrera. Hola. Sergio Aires. Bon dia. Manolo Tocha i Joan Cese al control. I Francesc Fenollosa i Ten, d'ACICOM, i tirant de veu, que fa les píndoles pel valencià, que tindrem una píndola sobre el cinema, i jo mateix, José Ignacio Pastor. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui xerrem amb Raquel Ortiz Piñero, coordinadora de València Laica, que ja la tenim per ací. Hola, Raquel. Hola, bon dia. També xerrarem amb Manuel Portolés Sanz, director de la Real Societat Econòmica d'Amics del País. Tindrem la píldora pel valencià sobre cinema amb Francesc Fenollosa i, com sempre, per a finalitzar, l'agenda d'ACICOM. Així que anem directament amb Raquel Ortiz a parlar de València Laica. Hola, què tal, Raquel, com estàs? Molt bé, i vosaltres també? Molt bé, avui t'hem convidat, tu eres assídua també dels programes de tertúlies de Ràdio Clara, però avui t'hem convidat especialment per conèixer què és València Laica, per a València Clara i Transparent, i per altra banda per anunciar un acte que estem fent conjuntament a ACICOM i vosaltres, o no, València Laica i a ACICOM que col·labora. Raquel és una persona, Raquel Ortiz Piñero, una persona lluitadora, de la seva professió ha sigut mestra o professora, i porta molts anys con este tema del laïcisme. Hem buscat, i vos posarem alguns de la documentació en la web que sempre posem, ha fet articles, han fet activitats, està en Europa Laica, i què és això de València Laica i bueno, què és el que esteu fent i des de quan esteu com a València Laica constituïts? Molt bé. Bé, l'Associació València Laica es va fundar en 2012 i entra en l'Associació Europa Laica. Tenim 23 associacions a nivell de l'estat espanyol. Jo vaig conèixer a Europa Laica en 2012 a Sevilla, no coneixia aquesta associació, i em van proposar si en València se podia muntar una associació dintre d'Europa Laica. La veritat és que sempre m'havia interessat l'anticlericalisme, d'alguna manera, quan el poder de l'Església vol immiscuir-se en els àmbits de l'estat, això és l'anticlericalisme, i bueno, pues jo vaig prendre contacte, llegir articles, i sí, vam començar en octubre del 2012, vam fer un acte al Micalet, molt massiu, vam vindre mitjans de comunicació i vam començar a funcionar, i avui ja tenim més de 260 socis i sòcies a nivell del País Valencià, perquè tenim també Castelló Laica, que se va fundar fa no molt de temps, i Alacant Laica. Jo sóc també la coordinadora a nivell de País Valencià i estic en la Junta Directiva d'Europa Laica. Les nostres activitats, nosaltres lluitem per l'estat laic i contra els privilegis de l'Església, que això no vol dir estar en contra de la religió. Cada persona, com nosaltres som lliurepensadors, defensem aquesta llibertat de cada ser humà. Però els privilegis que té l'Església, econòmics, simbòlics, legislatius, això no, estem en contra i tenen moltíssims. I pareix que inclús va en augment en alguns punts, no? Fem actes de tot tipus, en els mitjans de comunicació. Ara després us parlaré d'un acte que fem el dia 25, com ha anunciat José, i també a nivell educatiu, publiquem informes, anem també al Parlament de l'Estat, a Brussel·les, en les comunitats autònomes.
és a dir, en els espais que podem, pues, tractem de divulgar el que és el laïcisme i els punts fonamentals, perquè encara hi ha gent que està confonent laïcisme amb ateisme. No estem en contra de les creències religioses, com ja he dit, és en contra dels privilegis. I quina és la diferència, per a situar-nos, ja que... Pues la diferència és que si una persona vol creure en lo que siga, nosaltres no som qui per a dir que no. Ara, en quan l'Església fa de la seva actuació una intromissió en les institucions públiques, en les institucions de l'Estat, això és el que no pot ser. És a dir, que el primer és la separació entre una corporació privada que té el seu dret a difondre el seu pensament i demés, i estar en les institucions. Així tenim molts exemples de com l'Església està funcionant com una institució, per a començar, pues, els grans privilegis econòmics del que disfruta encara en 2023. Hem tingut així, per exemple, als Amics del Camí de Santiago, que és un exemple d'una entitat que acollís gent de totes les ideologies, de totes les religions, de totes les espiritualitats, que diuen ells, i és un exemple que se pot conviure. Tal vegada encara se manté l'Església Catòlica i s'esperi de les creuades, d'anar a conquerir a la resta o de no respectar les demés. Com vegeu aquesta situació que inclús està en contra de l'evolució? Afortunadament, ahir van conèixer la sentència del Tribunal Constitucional que ja diu que no se pot discriminar a xiquets i xiquetes en els centres educatius, la qual cosa en els centres concertats, la qual cosa, bueno, semblava en el segle XXI sí, que estigués separat quan hi ha una llei d'igualtat de gènere, quan hi ha un tema... És a dir, com penseu que aquesta relació, perquè en l'Església també hi ha gent que sí que reconeix això. De fet, vosaltres treballeu, sí, con Tamayo, con teòlegs, sí, molt importants, que reconeixen aquesta necessitat de pluralitat, diversitat i manca de privilegis, no? Sí, sí, nosaltres tenim bones relacions a la xarxa de grups cristians de base, redes cristianes, o sea, aquesta xarxa, hem fet actes conjuntament i ells estan en contra, per exemple, de les immatriculacions, que ja parlaré d'aquest acte del dia 25, i per l'escola laica. La religió se pot practicar on vulguen, tenen molts llocs per a fer-lo, però no en una institució com l'escola. Jo està treballant en l'ensenyament secundari, però és que la religió, el dogma catòlic, comença en la infantil. I això realment, si mirem els drets de xiquetes i xiquets, això està en contra absolutament. És a dir, que nosaltres volem una escola crítica de ciència, d'humanitats, d'art, i ja les persones, quan siguin majors, pues ja prendran una opció, la que siga, si volen ser religiosos, si volen ser ateus, agnòstics, el que siga, però no este adoctrinament que comença ja en unes etats, bueno, en l'escola infantil. Això estem absolutament en contra. I xarxes cristianes també, jo he participat en debats, també estan d'acord, i per supost els critiquen les immatriculacions, el que no paguen impostos i que siguin amb prebendes tremendes. A nivell internacional, com Europa Laica, sí, perquè sou un moviment internacional, quina és la situació en Europa en general i en altres països? Tal vegada Itàlia se sembla a vosaltres. Quina és la lluita a nivell internacional? Què feu? La veritat és que l'Església té molt de poder, però, per exemple, ja que em dius lo d'Itàlia, en Itàlia ja fa anys que, per exemple, la religió, que encara està dintre de l'escola, sí que van dir que estiguera fora de l'horari. Ja és un pas que així se podria haver fet, perquè és que així no han fet ni coses xicotetes com aquesta, no? O sigui, fora de l'horari. Bueno, jo crec que té que estar, bueno, i jo defense que ha d'estar fora, però algo. Per exemple, en Alemanya o en altres països, ara que ja ha començat la declaració de la renda, sabeu que hi ha dos caselles, una per a l'Església Catòlica i una altra per a fins socials. Hi ha que dir que quan se va muntar per a l'Església, l'altra és com una manera de justificar que estiga, no? I bueno, per cert, la de l'Església són més de 300 milions d'euros, perquè és el 0,7 per a tot el món.
És a dir, la gent que creu, la que no creu, i ahir l'Estat trac per a l'Església i l'Estat de recaudador, increïble. 300 milions i pico, crec que són 305 o per ahí, perquè això ha anat variant. I en les organitzacions socials, més de la meitat estan vinculades a l'Església Catòlica. Per exemple, Càritas Diocesanas, se llama Càritas Diocesanas. Bueno, pues si afegim el 60% i les 300 milions, pues 450 o per ahí, van a l'Església. I això són coses que, per exemple, en un país com he citat, Alemanya, si hi ha gent que vol contribuir econòmicament dels seus diners, nosaltres no estem en contra. Si tu o José o Manolo vol donar, fer una transferència de 150 euros a l'Església, jo no diré que no la faça, val? Perquè és dels seus diners, però no, així és de la hucha comú. O sea, per això la propaganda és, si da igual, tu pagas lo mismo, claro, pagas lo mismo, ja se lleven aquests diners que podrien servir per a fins socials. I quins anuncis es fan, també. I nosaltres paguem la campanya, tot, és a dir, que hi ha països, ja dic, que no, que la gent pues, paga dels seus diners i jo no tinc res que dir si una persona col·labora en una associació, en una ONG o l'Església o el que siga. Però no, no, així tot va directament. Parlant de diners, quants béns a nivell de patrimoni, no? Quants béns té la Iglesia, quants béns té a Espanya i en la nostra comunitat, quina és la situació? Béns, vols dir immatriculats o en general? Sí, immatriculats o en general, les dades que hem pogut... És que, clar, una altra cosa que passa amb l'Església és la manca de transparència, que això s'ha demanat moltes voltes, aquesta gent no vol donar, no dona ni informes jurídics en altres casos, com poden ser bebès robats o abusos o el que siga. Transparència, difficult, very difficult, to find it. O sea, que això està complicat. I, bueno, així, els béns immatriculats, la veritat és que no s'ha fet molt així al País Valencià. S'havia calculat uns 3.000, més o menys. L'Església diu que dels 910 que va publicar el BOE, l'Església diu que seran 9 o 10. És així, no és un xiste. Com està això? De 3.000 sí. Passem a 9 o 10, no? Nosaltres, en el conjunt de l'Estat, parlem de 100.000, que moltes voltes en les concentracions són 100.000 i no 1.000, ¿vale? L'Església diu que ahí no està clar i que finalment poden ser 9 o 10, però el que ve en el BOE de la Comunitat Valenciana o del País Valencià són 910, crec. Que està tot molt parat, no s'està fent res. És a dir, que el que va publicar el govern és un terç de la xifra general, 35.000 i tal, a nivell de l'Estat, i nosaltres, la plataforma Recuperando, que vindrà a l'acte del 25, ha calculat 100.000 en tot l'Estat. I així al País Valencià se parlaven des de l'any 46, que és l'any que van començar les immatriculacions, uns 3.000 al País Valencià. La gent que ens està escoltant, tal vegada aquest concepte d'immatriculació, què vol dir una immatriculació? Pues immatriculació és quan no se té la propietat d'un bé, se podia anar al registre i com l'autoritat era com notarios, els bisbes, pues eso es mío, porque clar, no tenia dueño, era del común, era de la ciudad, y entonces se immatriculaven. Això que ja va començar amb la dictadura en el 46, després, con José María Aznar, en el 2006 se va canviar la llei hipotecària i entonces se va dir que, bueno, va aprovar que també se podien immatricular els llocs de culte. I clar, catedrals, València, Catedral, Miguelete i Santo Cáliz, 3 en 1, 2014. Sí, sí, és que és així. Això se va immatricular el 2014? Sí, per exemple, el 2014. El 2015 ja s'havien immatriculat molt i ja se va parar, perquè, a més, el Tribunal Europeu des dels Humans ja va dir que, bueno, que com això que estava passant en Espanya, que en París i en Lisboa i en Roma i tal, les iglesias són de la ciutat, de l'estat italià, del poble italià. O sigui, que el Micalet... Sí, 2014... Mos el furten.
Bueno, ja l'han furtat, que per cert, jo he demanat a Patrimoni, a l'Ajuntament, a la Generalitat, que prenguin una possessió, perquè és que ell ha de tornar. O sigui, que la mezquita de Còrdoba és el símbol per a Andalusia i per a Còrdoba, però nosaltres tenim el Micalet és nostre, i se'l van immatricular, però si mires ahí en el llistat, dice, de que va publicar el govern i tal, pone uno... Catedral, no, Catedral, Micalet i Santo Càliz, són tres, però ahí consta uno. Bueno, pues per això nosaltres... Es van amagar, no? Diguem que claro. És més de 900 i pico. Ara, l'Església ha dit que haurà que revisar 9 o 10, perquè, en fi, o sea, ells no volen tornar res. I una pregunta abans d'entrar a lo de l'acte, també. Moltes d'aixes... espais de l'Església s'han declarat BIC, bé d'interès cultural. Ah, clar, això. Però n'hi ha normativa que diu que se té que poder accedir gratuïtament. Ara, la moda és que per entrar en qualsevol d'aquests monuments, siga Sant Joan del Mercat, Sant Nicolau, siga la Seu, n'hi ha que pagar. Això no és possible aplicar la llei de patrimoni i que el BIC, almenys una vegada al mes, pugui ser visitat. El Pazo de Meirás ha sigut una de les últimes batalles d'aquest tipus. Bueno, això, fíjate, José, té que veure amb la voluntat política, perquè hi ha coses que se podrien fer. Jo l'altre dia me vaig assabentar que en Barcelona i en Lleó havien començat a girar alguns rebuts de l'IBI. Però clar, l'IBI, l'Església no paga IBI, és una organització sense ànim de lucre. Però les entrades que posa donació en Còrdoba, jo crec que ja van per 14 euros, i el que tu acabes de dir. La voluntat política, a lo millor al principi costaria més, no?, i tal, i ells recorrerien, i això ja ho sabem, no?, el que estan fent amb les matriculacions, o el que van fer a la muralla d'Artà, el poble este de Mallorca, no?, que l'Ajuntament, el que passa és que va lluitar ahir, després la justícia va dir que això tornava a l'Església, l'Ajuntament va continuar i finalment el van guanyar. És un cas molt paregut, el de la muralla d'Artà al Micalet de València, que jo espere dir-li a Joan Ribó si ens rep en uns dies. Perquè, clar... Què passa amb això? Sí. Clar, I una cosita. Lo que ha fet el govern en aquest llistat de 35.000 béns, nosaltres el considerem pues, un arreglo entre la conferència episcopal, la senyora Calvo i la gent que es va reunir allí. És, vale, la gent que vulga recuperar, perquè hi ha també casos particulars, o la institució que siga, té que demostrar amb paperassa, pagant... Això la gent no ho farà. El que tindria que fer el govern és declarar il·legals totes les immatriculacions, si no des del 46, que estaven en una dictadura, doncs des del 78. Però no tenen voluntat política, i és una gran decepció per a nosaltres que aquest govern doncs no està fent res. Hi ha algun element que s'ha plantejat, que és, per exemple, l'IBI. Una qüestió és els espais de cul, que és una qüestió que també és discutible, però bueno. Sí. Però clar, si l'Església és propietària d'un pàrquing que cobra per el pàrquing, d'uns plantes baixes en explotació comercial, sí. Això sembla que és l'Ajuntament sí que havia dit que anava a girar l'IBI per aquests negocis. Sí, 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 no? el anterior regidor d'Hisenda sí que tenia la intenció, Ramon Vilar, que va morir fa uns anys, que pensava passar perquè d'un estudi que va fer València Laica fa anys pues, el 80% de béns de la ciutat de València no eren de culte i no paguen IBI. Poden tindre pàrquings o restaurants o jo què sé i explotació comercial i, o hotels o el que siga o albergues i no o hospitals, el cas de la salut per exemple, ahí no paguen IBI i és competència desleal amb altres hospitals, clar. Però no paguen, no. Pues anem a... Estem en la recta final, anem a anar a parlar de l'acte. Tenim una cridada, anem a veure que també als oients les donem sempre prioritat. Bon dia, buenos días. Hola, buenos días a todos. Buenos días. Un programa estupendo desde el principio del compañero que habéis entrevistado. Quería decirle a Raquel... que yo la sigo un poco, porque también soy ciudadana, que desde luego me considero laica y luchadora por las mismas cosas que Europa Laica defiende,
escuchándola, como ayer hubo un compañero del movimiento antimilitarista Tortuga que estuvo ahí y estuvo diciendo los datos y tal, yo escuchando a Raquel al principio he hecho una comparativa en cuanto al oscurantismo, al mangoneo, todo esto. Nunca se me había ocurrido, seguro Raquel que tú lo habrás pensado, pero nunca se me había ocurrido un paralelismo tan grande entre el militarismo y el clericalismo. Simplemente era dejar eso ahí. Nunca se me había ocurrido. No sé si tú eres de la misma opinión, pero escuchándote lo que decías, decía, bueno, pues esto es lo mismo. Estos son, unos llevan sotana como uniforme y otros llevan uniforme militar. Es simplemente porque el desenvolvimiento es el mismo. Simplemente dejo eso ahí. Hasta luego. Salud. Eva, un abrazo y decirte que, bueno, estaba ahora mismo pensando en la procesión el otro día con la legión, con sus armas y con todo, y las criaturas que un colegio concertado, pagado por todo el mundo, estaban allí. Luego dicen que el adoctrinamiento está en Cataluña. Este es el adoctrinamiento, el que está en los currículums y en... pues sí, sí, la legión y las criaturas ahí desfilando con ellos en la procesión. Molt bé. Anem ara a l'acte del dia 25. El dia 25 se presenta un llibre, és la excusa cultural, que la qual, així com ha vist molt interessant la proposta que ha fet Raquel... I València Laica ens planteja una activitat interessant en el Centre Octubre, és el centre on tenim la seu a SICOM, i sobretot per reflexionar també des d'aquest punt de vista de ciutadania i comunicació a partir d'un esforç d'un llibre i una investigació, però en unes persones del més alt nivell. Conta'ns com està això i fem-nos una crida i que, com la gent se pot acostar. Ensenya inclús el cartell a la càmera. Aquí. Ay, perdón. Contamos, Raquel. Bueno, pues el acto este, yo pienso que puede servir para muchísimas cosas, para enterarse bien la gente de todo lo que ha hecho la Iglesia con la mezquita desde hace siglos, que es el trabajo de investigación que ha hecho Miguel Santiago, que incluso le ha llegado a llamar catedral y ha introducido allí cantidad de elementos para alterar completamente aquel edificio, que tiene un valor universal, como ha sido reconocido por la UNESCO, por cantidad de instituciones, y Patrimonio de la Humanidad Mundial. Y bueno, entonces, por esa parte, yo creo que hay que venir allí y también pienso que hay que empezar a tomar conciencia de que hay que montar aquí también una plataforma por la lucha contra las inmatriculaciones y a ver si conseguimos a través de municipios y de las instituciones datos, porque hay también muchos bienes inmatriculados, vamos un poquito por detrás, ¿no? Antonio Manuel Rodríguez pues es el representante de la coordinadora Recuperando y Miguel es de la plataforma Mezquita Catedral, que al final pues le llamaron de esa forma para tratar, no sé, pienso que de unir al máximo de gente, y Tamayo, que es un teólogo muy, muy crítico con la Iglesia Católica. Entonces yo siempre en nuestros actos damos mucho tiempo a que todas vosotras y vosotros hagáis preguntas, participéis, es decir, que tenemos un tiempo controlado, que eso lo haré yo, y después que la gente pueda opinar y pueda hacer suyo el acto, que no solo vengan allí a escuchar. No, quiero que la gente haga suyos los actos y sea muy participativo. Así que os esperamos allí porque creo que vale la pena. El 25 de abril a las seis y media. Sí. Vos recordem que teniu en la pàgina de València Laica, per ser la València Laica, com poden trobar? Dismos la descripció. Bueno, la pàgina és laicismo.org. Entonces esta es la página de Europa Laica, entreu allí y podeu buscar también el buscador Valencia Laica, pero es que en la página de laicismo.org está ya el acto
y bueno, se puede uno inscribir ahí, pero tampoco es necesario, quiero decir que se puede, pero no hace falta, se puede venir allí directamente y toda la gente que quepa pues será muy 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 bien recibida. En la página de Asicom també teniu la informació con més complementària, perquè n'hi ha articles, n'hi ha alguna entrevista a l'autor del llibre que se li va fer en el seu dia, crec que era la cadena SER, i teniu molta més informació. I el que dia Raquel, en asicom.org trobareu la informació. N'hi ha una per reservar la teua plaça, perquè per una banda per l'aforament limitat, per si de cas, però sobretot pensar, se pot assistir lliurement si no rebentem, o tant de bo que rebentem l'acte. Sí, sí, sí. Però l'avantatge d'inscriure és que després se te pot enviar la informació. La gent que jo venim fent molt de temps, se crea comunitat d'alguna forma, i el que són des de les fotografies, a punts, si n'hi ha algun document, després aplega a totes les persones inscrites perquè podem donar el feedback en aquest sentit. Crec que València Laica ha preparat un acte meravellós, és a dir, el que comentava ella, Miguel Santiago Losada és l'autor del llibre i per tant investigador i activista, Antonio Manuel Rodríguez és un activista increïble, però a més és que això et ve a reforçar perquè Juan José Tamayo, que és teòleg i escriptor, té una quantitat de producció bestial i per tant, bueno, és el que plantejava Raquel, això no és un tema d'ateisme o no ateisme, és un tema de respecte mutu i de laïcisme, i per tant inclús un teòleg tan important com és Tamayo, el tindrem en València, és una gran oportunitat per a trobar-nos. Sí, i a més el tema de la defensa del patrimoni. L'altre dia Antonio Manuel en un vídeo que està també por ahí explicava lo de la defensa del patrimoni públic, algo que la Segunda República va iniciar para que todos los bienes entraran ahí, y que eso, claro, se paralizó y hay mucho que trabajar. Pero yo os invito a que vengáis ahí y que llenemos esa aula con nuestra energía y con nuestra lucha contra esta gran injusticia. Esto no es un asunto de creyentes o no creyentes, es de ciudadanía y de democracia. No puede haber un Estado democrático sin laicismo y sin la defensa del patrimonio. Las dos cosas están muy unidas. Pues molt bé, Raquel. I gràcies a Asicom i a José i a Radio Clara i a tot el món. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies, Raquel. Tenim una cita, recordeu, dimarts, dia 25. És un dia complex perquè n'hi ha gran activitat, com veureu en l'agenda, però a les 6:30 de la vesprà en el Centre de Cultura Contemporània Octubre, carrer Sant Ferran, junt al Mercat Central, número 12. Estarem en l'aula 1, que és una aula ampla i un lloc molt interessant. Pues moltes gràcies, Raquel. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, una abraçada. Ens veiem el dimarts. Adéu. Escoltes Radio Clara, al 104.4 de la freqüència modulada. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo.
reanudem el programa i saludem al convidat del xerrem que havíem anunciat. Manuel, benvingut. Muchas gracias. Sabeu que, bueno, pues hem anunciat, Manuel Portolés i Sanz és director de fa poc de la Real Societat Econòmica d'Amics del País. Ell és investigador, té una llarga trajectòria professional i personal, és investigador, podríem dir, en salut, però a la vegada és un home compromès i il·lustrat, que porta molts anys sent membre de la Real, i es dedica també a l'art, a causes socials, és xelvà de naixement, ara viu a Mislata, i ha sigut elegit director d'esta Reial Societat Econòmica del País, que bueno, pues ara ens parlarà de què és això de la Reial, i estem encantats de que hagis acceptat vindre al programa. Muchas gracias. Realmente yo soy valenciano, ¿no? Pero criado en Xelva, donde era mi padre, y me considero pues como hijo adoptivo de allí. Y además allí llevamos la asociación cultural que se llama La Fénix Troyana, que crea una revista en 1915 y nosotros todavía la continuamos, ¿no? Bueno, pues la Real Sociedad Económica del País, yo soy socio, como has dicho, desde hace muchos años, y cada cuatro años se celebran elecciones democráticas, y en la última asamblea de diciembre pues yo presenté una candidatura para el gobierno de la entidad en los próximos cuatro años. ¿Y por qué me hago esto? Es, ¿no? Hago esto porque creo que la sociedad económica la debe de conocer, se debe de conocer más en la ciudad, más los valencianos. Hay un patrimonio bibliográfico muy importante, pero también especialmente porque en el 2026, que es el último año, va a cumplir dos siglos y medio, ¿no? Entonces ahí quiero echar el resto. Estoy construyendo ya, o estamos construyendo, porque somos 23 personas en la Junta de Gobierno, ¿no? Estamos construyendo. Muy potente, sí, sí. Una chunta y china. Y realmente queremos hacer una gran exposición para el año 2026, y ya estamos elaborando pues otras actividades de las cuales no la económica anteriormente no había hecho, ¿no? Cosas como, por ejemplo, nunca había hecho cine, ¿no? Documental, hemos hecho ya, o traer gente joven, ¿no? Hablar de la económica, tuvimos una mujer joven hablando de psicología infantil, ¿no? Un tema también muy, muy interesante. Y eso es lo que pretendemos hacer, modernizar la sociedad, tener más socios, obviamente. Estamos ya pronto en disposición ya de tener un nuevo boletín para la inscripción. Los estatutos, que son también antiguos, pues requieren la firma de tres socios, ¿no? Para poder, pero no va a haber ningún problema en gente de valenciana, ¿no? Y que quiera trabajar a favor de la cultura y del patrimonio valenciano, que esté con nosotros, ¿no? Bueno, Manolo és, no ho hem dit perquè, clar, si parlem només de la seva biografia o el seu currículum, ocuparíem el programa, però sí que cal dir que és doctor en bioquímica clínica i mèdica, científic en l'Institut d'Investigació Sanitària, en el grup de disfunció miocàrdica i trasplantament cardíac, que m'imagino que se té que cuidar també el seu cor perquè en esta frenesí i treball, però esa labor cívica que té, jo crec que és molt interessant, perquè ell ha plantejat, hem agarrat algunes declaracions, de tornar a unir a la societat civil amb els reptes del futur en un moment de dubtes i necessitat de retrobar-se amb el seu passat i el futur amb un món, nou món il·lustrat. Claro, eso es para nosotros, eso es básico, ¿no? Porque claro, tenemos que saber de dónde venimos también y qué es lo que tenemos, y eso lo tenemos que saber todos. Los que estén interesados pueden venir a la sociedad. Incluso hoy en día, con este mundo digitalizado, tenemos el archivo histórico digitalizado y está disponible a través de la web, está repositado en la Universidad Politécnica, y ahí tienes 10.000 documentos, la mayoría manuscritos, de la historia de Valencia desde 1776, que tú puedes, que querías buscar información, pues te metes allí, y querías buscar sobre el Micalet, ¿no? Claro. Pues puedes buscar allí perfectamente. No sé lo que tendrás, ¿no? Pero lo puedo también buscar yo y pasártelo. Molt interessant, perquè a més, inclús, jo t'he sentit parlar d'un repte que és digitalitzar un llibre que té moltes fotografies, que a més el fotògraf era el pare de, sí, sí, sí. El pare de Sorolla. No, el suegro de Sorolla, Antonio García, un fotògrafo valenciano.
Ya lo puedes, ya te lo puedes descargar. ¿Ya? Ya lo tenemos. Ostras, sí, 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 sí. Vamos, vamos rápido. Es un libro que se hizo, una exposición que se hizo previa a la de 1909, que era una exposición regional donde participaron pues la Compañía del Gas, también Bellas Artes, muchísimas instituciones valencianas, el ferrocarril también. Y entonces Antonio García hizo un álbum fotográfico extraordinario, parece mentira que tenga esa calidad fotográfica todavía, el original, ¿no? Entonces se hizo un facsímil con la Feria de Muestras de Valencia, y entonces lo hemos escaneado y lo hemos dispuesto en la web, y también hemos dispuesto otros libros que hemos editado nosotros. Nosotros no vendemos libros, ¿no? Pero queremos que los libros estén en disposición gratuita para que cualquier persona se lo baje. Hay un libro, Ilustración y Progreso, que coordinó Nicolás Bas y yo mismo, donde se cuenta la historia de la económica por capítulos. El que quiera saber sobre agricultura, sobre comercio, sobre lo que se hacía en aquel momento, se lo puede descargar. Y así vamos incorporando libros significativos para que os lo podáis bajar, los podáis leer en los medios modernos, en el ordenador, incluso si queréis imprimirlos también. Yo creo que vosotros, sobre todo en Cridat, a banda de que hemos coneguen de Fatens, pero que lo importante que es visibilizar esa reial que bueno, que ha estat funcionant gràcies a l'esforç de molta gent que ha estat al front, pues Cebolla, que ha estat alguna gent també que coneguem de fa temps, però clar, ens sorprèn inclús a la gent que hem seguit en la qüestió algunes de les dades, no? Per exemple, la Real és la que crea el Conservatori de Música de València, la qual cosa és increïble, i ens hem tingut que assabentar ara perquè feu actes allí, perquè sou el fundador del... Fíjate que o sea, muchas cosas se han creado en la sociedad, ¿no? Y lo que estamos intentando ahora es de deslocalizar los actos, porque queremos no solo el Salón Noble de San Esteban, que allí daba discursos Blasco Ibáñez, ¿no? Que está hace años que está renovado y es fantástico lugar. También hacemos un concierto sinfónico todos los años con el conservatorio. ¿Por qué hacemos esto? Porque queremos que los jóvenes músicos no solo toquen en el conservatorio, sino que salgan y pierdan el medio escénico. Normalmente lo hacemos en el Palau, pero estaba en obras este año, y lo hemos llevado a la Sociedad Musical de Paiporta, ¿no? Entonces los músicos trabajan delante de 500 o 600 personas que les están mirando. Entonces yo creo que les pone mucho, ¿no?, el poder tocar ahí, y también lo hacen junto con sus profesores, ¿no? Y aparte de esto, establecemos un premio al mejor expediente del curso, y económico, y ahora a partir de ahora pues también vamos a ofrecer conciertos de solistas o música de cámara precisamente a estos alumnos tan brillantes. No te puedes imaginar, yo que he estado la primera vez de jurado, lo brillante que son los músicos valencianos, ¿eh? La cantidad de cursos formativos, de conciertos que han dado en toda Europa, es una cosa fantástica, y nosotros queremos apoyar eso. Pues, y utilizamos a Esteban porque somos, bueno, digamos, claro, padres de allí. Pero no, además, nos dones una idea muy interesante, y seguir en charran, como te había dicho cuando van a contactar, porque por ejemplo desde Asicom estem potenciant i estem preparant unes jornades audiovisuals sobre música i cinema, o música i audiovisual, que a més les noves pel·lícules que esteu passant, algunes han sigut premiades en el festival de cinema que fem, vull dir que molt, molt interessant. I també dir-te que, per exemple, l'Associació d'Amics de Belluters, d'ací al costat, estem en el barri de Belluters, estem programant ara en maig un concert en la plaça Joan de Vilarrasa amb alumnes del conservatori, o sigui, que fantàstic. Col·laborarem, i està molt, molt interessant. Bueno, n'hi ha que dir... No, y también vamos a establecer, o sea, la económica en el siglo XIX sobre todo palpaba que necesitaba la ciudad de Valencia, y claro, creaba premios, ¿no? Premios para que la gente, oye, vamos a ver cómo vamos a mejorar el puerto, cómo vamos a mejorar o cómo vamos a combatir las plagas del naranjo. Entonces la gente se presentaba y se premiaba. Entonces nosotros queremos recuperar ese tipo de premios, ¿no? Y ya el segundo que vamos a lanzar es un premio de investigación histórica sobre Valencia, ¿no? Lo queremos dar con una dotación económica, y también queremos crear una línea editorial a través del premio, es decir, el premiado o finalista publicarles el libro, ¿no? Y así pues poder tener la información sobre la ciudad, porque hay mucha información en la económica que es inédita, ¿no? Ahora justo acabo de estar hablando por ahí mismo, ahí fuera, con un investigador, Óscar Clave, que ha escrito un libro sobre el ferrocarril Valencia-Tarragona,
hay documentación de la económica, también Márquez de Campos, y es súper interesante ver y recuperar eso. Pues a nosotros, pues como sociedad ilustrada, pues no nos interesa. También las nuevas tecnologías, ¿no? Claro, estamos preparando algo sobre inteligencia artificial, obviamente una charla para saber qué es eso, cómo, los peligros que pueda llevar, etc. Estamos en dinamismo. Ni hay que decir que según las cifras que he visto, són més de 500 socis, 520 socis, ara, la qual cosa no és mala cosa, ¿eh? No, és molt bona cosa. És un molt important. 520 fueron los que tuvieron derecho a votar, ¿sabes? El anterior. Cuotas pagadas y todas esas cosas. O sea, al corrent del pagament, que això... Estamos hablando de diciembre del año pasado. Sí. Y bueno, también queremos pues mejorar todas esas cosas, ¿no? La comunicación. Alguns d'ixos sí que he sentit que teniu una xifra de alguns que porten més de 50 anys sent socis. Fíjate que cuando la lista que me llega, ¿no?, de los socios, he buscado su origen, que es 1 de marzo del año 76, ¿no? Entonces he visto los socios y he calculado una tabla Excel y he visto que hay casi 20 personas de más de 90 años. Imagínate. Que justo en el 2056 se van a cumplir 50 años de socios, ¿no? Y eso pues para mí es un honor, ¿no?, que esas personas pues puedan continuar y puedan incluso transmitir a sus hijos y a su familia la importancia que tiene esto. Ya hay mucho archivo de la económica en casas particulares, ¿no? Hace unos días hicimos una conferencia de Jaime Millas, que ha sido periodista en Televisión Española y tal, sobre una persona vinculada a su familia, que es Ferrer Viñé, y él me ha enseñado diplomas de su familia, de cuando eran socios, una serie de documentación, fotografías y tal, que es impresionante. Él ha escrito un libro precisamente sobre este personaje y nosotros le hemos aportado como 5 o 6 documentos que no conocía, que teníamos en el archivo. Volve. Y él no lo sabía. Volve. Jaime es asegut de la directiva de Asicom. Y, sí, me lo dijo. Sí. Y bueno, pues está haciendo un trabajo bestial, pero a veces, o sea, el tema de haver mantingut, que valencians això són un poquet meninfos de guardar papers i tindre's en el lloc, pues és molt interessant. Pues eso lo encuentra en un altillo en altura. Entonces le pregunta, mira, aquí tenemos esto, él lo abre y veo ahí un tesoro, realmente es un... Y creo que ya está donado a la Universidad de Valencia, al Archivo Histórico, y para nosotros eso es fundamental, ¿no? Molt bé. Pues Manolo, i com, per acabar això, com cridem, quina crida fas, què pot fer la gent per seguir? On està la web? Com se poden fer socis? En fi. La web, ahí tienes el punto de contacto, ¿no? Que es la, pues buscáis Real Sociedad Económica Amigos del País de Valencia. Amigos del País de Valencia es el nombre histórico, ¿no? El origen, 1776, era Real Sociedad Económica Amigos del País de Valencia y su reino. Pero la disputa con el gobierno de Carlos III, que no quería que una sociedad ilustrada tuviera, digamos, el gobierno de un reino, pues dice que no, que tiene que ser de la ciudad, ¿no? Y así pasa pues en Jaén, en Sevilla, en Santiago, en muchos sitios, ¿no? Y entonces pues se talla, ¿no?, el reino y queda así. Es País de Valencia, no es País Valenciano, que no existía, ¿no? Se comprende que eso es la ciudad y nosotros mantenemos el nombre histórico. También tenemos un, no sé, da tiempo para que te lo cuente. Claro, sí, tenemos sí. Un elemento en la ciudad que podéis visitar, ¿no?, que a lo mejor habéis pasado por allí y no lo habéis visto, que es en la Plaza de la Congregación, que hoy es Plaza San Vicente Ferrer. Hay una fuente que es la fuente de la económica. La económica, los socios habían trabajado en el fomento y en el desarrollo de el agua potable en la ciudad. Y como homenaje a la ciudad, le regalan una fuente al alcalde, ¿no? Y los socios, a base de 80 reales de vellón cada uno, y esa documentación está, tenemos qué también. Qué chulo. Uno por uno firma un documento, hay un documento impreso, y en el reverso pone su nombre, firma, algunos dicen, tachan 80 y ponen 200, ¿sabes? Y así se va construyendo la ciudad, y en 1853 se inaugura. Es una fuente que veréis que hay, es de mármol de Carrara la figura, una mujer con el escudo de la económica que representa el sol, que es Carlos III, representa la navegación, porque entonces había los socios, muchos socios eran, al principio eran marqueses, eran gente, terratenientes, eran muchos eclesiásticos también, y viajaban mucho y traían muchas cosas y había mucho comercio. Y entonces ahí tenéis, es la fuente de los cisnes, no son patos que se llama a veces, pero son
cisnes que los fundió Leandro García en la Plaza de Carlet, una fundación que había entonces de tal. El maestro, el escultor fue Antonio Marzo, que fue de la Real Academia de Madrid, e incluso tenemos ahí documentos de quién hizo la tela para tapar la escultura y estirar. Y, o sea, está todo muy, muy bien documentado. Pues es una de las cosas que podéis, cuando vais a la plaza Ramírez de Ferrer, pues aquella fuente que no tiene sentido, que no tiene sentido, pues ahora le podéis dar un sentido, ¿no? Muy bien. Y eso es lo que queremos en esa exposición. Un código QR le hace falta esa plaza para llegar a la documentación. Realmente ahora yo me convierto, hace poco que estuve hablando con el alcalde, me convierto en el custodio de la fuente, porque cada vez que paso y veo un desperfecto, correo a la alcaldía, y ahora precisamente uno de los patos no tira agua. Muy bien. Uno de los cisnes no tira agua, perdón. Muy bien. ¿Vale alguna pregunta o alguna cuestión? Estaremos atents de toche. Sí, los actos nuestros se publican normalmente en el periódico y también en la página web, ¿no? Y las personas que quieran ser socios, pues nada, tienen que escribir allí a la sede. Estamos ahora elaborando el nuevo boletín, pero el correo funciona, podéis escribir. Y al boletín se podrá suscribir la gente al boletín a través de la web. Sí, no, se enviará, lo enviaremos por correo o por correo postal o electrónico. Y ya la gente que quiera, pues ahí tendrá la cuota que hay que pagar y todo eso, y si le interesa, pues bien, hay en la Junta de Gobierno se aprueban los nuevos socios, si se necesita alguna información tal, si hay gente que tenga documentación sobre la económica, estaríamos encantados en poderla ver, en poderla escanear, en poderla custodiar también. Y aparte, pues también tenemos en el Museo de la Ciudad de Valencia, hay una de las vitrinas dedicadas a la ilustración, y ahí también podéis leer sobre la económica. Tenemos también, ahora tenemos para renovar el convenio en las Cortes sobre un cuadro de Benlliure, que es propiedad de la Económica, un gran cuadro de los agermanados del cardenal Utrecht, que está en el hall y que está cedido para que, junto con la batalla de Almansa, pues en la otra parte, y las esculturas de Manolo Boys que hay en Gandía de los Borja, pues ahí está todo, ¿sabes? Y esas son las cosas que tenemos. Intentar difundir y que todo salga hacia afuera y que la gente disfrute. Muy bien, Manolo, puede ser. Perdona, y todos los actos son gratuitos, o sea que ya el que no quiera venir. No te excusa. Pues Manolo, muchas gracias. Estaré atents y posarem en la agenda els actes com en Vingu fent. Muy bien, os lo enviaré, si enviaré los actos. Muy bien. Pues, fins així, moltes gràcies. I bona sort, i crec que alguns de nosaltres anem a donar-se d'alta de sort. Perfecto, me alegro mucho. València, clara i transparent. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics. Avui vos parlem des d'un hotel de Castelldefels, a la comarca del Baix Llobregat, donat que estem de gira per Catalunya fent tallers del Doblem en català, una iniciativa d'APROCAT, l'Associació per la Promoció del Català, de l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, i de Tirant de Veu, per donar a conèixer justament el món del doblatge de manera lúdica i festiva a l'alumnat dels diversos nivells educatius. I avui, justament, dins de l'espai de Píndoles per valencià, volem parlar-vos del concepte cinema en valencià. Tenim diverses novetats al respecte i volem comentar-vos-les totes elles. La primera novetat és que dins d'esta mateixa setmana, des del 21 d'abril i fins al 12 de maig, Radio City organitza el seu Festival Internacional de Curtmetratges, en el qual també participa l'entitat l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, a través del Festival Tirant Avant. Enguany hi ha 5 produccions en valencià a concurs. La producció Mare, d'Anna Barberán. Després també tenim la producció Habitat, d'Helena Escura. Una tercera producció enguany, que és el curtmetratge Huelo, del director Víctor Blanes Picó. La producció El Maestrat Filmat, un curtmetratge dirigit per Fermín Sales. I finalment, La Gàbia, un curtmetratge d'Adán Aliaga, el director de les Comarques del Sud. Totes aquestes produccions les podreu veure al local de Radio City, a la ciutat de València, el diumenge dia 23 d'abril, el dimecres 26 d'abril i també el dimecres dia 3 de maig.
Podeu consultar tota la informació a Radio City, Festival Internacional de Curtmetratges. Per altra banda, volem comentar-vos també que l'Institut Valencià de Cultura presenta un canal de cinema valencià amb 150 títols dins de la plataforma Filmin. Això ha estat una iniciativa molt recent i, per tant, si entrem al web corresponent de l'Institut Valencià de Cultura, podrem veure la llista de produccions que s'han inclòs en aquest catàleg que podrem visionar dins de la plataforma Filmin. Així hi ha tot tipus de produccions, des de llargmetratges de ficció actuals, altres produccions de ficció, després també molts documentals que n'hi ha, i hi ha un apartat específic de documentals de temàtica valenciana, però també de cinema en versió original en valencià. Feu una ullada perquè val molt la pena per a totes les persones que estiguen interessades en el cinema en valencià, però també per a aprendre i practicar el valencià oral. Per altra banda, volem recordar-vos que també dins d'aquest mes d'abril hi ha el documental del mes dins d'Acció Documental Plus de DACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. El documental que es projectarà es titula Memòries del Tsunami i serà l'Acció Documental Plus el dimarts, dia 25 d'abril, a les 18 hores, a la Sala d'Octubre, Centre de Cultura Contemporània, a la ciutat de València. I, finalment, volíem també comentar-vos que el Festival Tirant Avant Escolars 2023, que té una secció d'àmbit de tots els països catalans dins de l'apartat Bon Dia Alumnat Audiovisual, continua amb les seues inscripcions fins al 30 d'abril. Per tant, qualsevol producció d'àmbit de països catalans de qualsevol nivell educatiu, sigui d'infantil, de primària, de secundària, d'universitats, etc., pot fer encara la seva inscripció. Podeu informar-vos en tirantavant@gmail.com o al WhatsApp 608-58-21-37. Repetim, fins al 30 d'abril per a inscriure qualsevol producció a concurs, produccions d'àmbit educatiu, d'àmbit escolar. I fins així la informació d'avui dins de l'espai Píndoles pel Valencià. Salut i fins la setmana vinent. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la Píndoles. L'agenda d'ACICOM. Una setmana bé, venim amb l'agenda, avui també carregadeta, amb moltes coses molt, molt interessants. Ja mos han comentat algunes els dos convidats d'avui, però bueno, nosaltres vos contem el que tenim preparat per aquesta setmana i per a la vinent. Per a començar, el 19 d'abril, avui mateix, tenim la trobada informativa sobre les convocatòries del Laboratori d'Innovació Ciutadana Ciutalab, a les 6 de la vesprada en Les Naves, per aclarir dubtes sobre les dues convocatòries, tallers de producció col·laborativa i comunitats d'aprenentatge i pràctica. Demà, a les 6 de la vesprada, la trobada municipalista ens presenta la València que necessitem per a viure. Parlarem amb les candidatures municipals de València al Centre Octubre. Demà, l'Observatori Cultural de la Universitat de València presenta Què podem esperar de l'actual boom de lleis culturals, a les 6 de la vesprada en l'Aula Magna de la Nau. Per acabar amb les activitats de demà dia 20, Abacus ens porta una conversa sobre els èxits que pot tindre una vida a partir del llibre Aprendre, d'Eduard Ballori, a les 6 i mitja en Abacus València. El divendres 21 i el dissabte 22 se celebra Sant Jordi a l'edifici Octubre, Centre de Cultura Contemporània. A més de la llibreria, hi haurà una parada a la plaça de l'Octubre i convidaran autors i autores a signar llibres. També el divendres 21 tindrà lloc a Carrevolta la presentació de dos llibres, Una miliciana en la columna de hierro i el còmic Maria, la jabalina. Estaran amb dos autors, Miguel Chiner i Manuel Girona. El dissabte s'aprofita per a commemorar la diada del 25 d'abril. Hi haurà diversos actes. El primer i el més gran és la manifestació Horitzó País Valencià, que culminarà amb un gran concert a la plaça de Bous. També dins del marc de la Diada es celebra al Centre de Cultura Contemporània, Octubre, un debat i dinar per a commemorar aquest dia, amb la presència de David Segarra, Beatriu Cardona o Moisés Vizcaíno, entre altres. El dissabte 22 tindrem també les jornades del LADI, enmarcades dins de la campanya de recolzament al desenvolupament infantil, on es reflexionarà sobre l'acte comunicatiu infantil-adult durant els primers anys. Escoltem Prou bé els nostres infants,
ens hi dirigim de forma comprensiva, de 9:30 a 1:30 del matí a l'aula 203 del CME a Borriana, podrem reflexionar sobre aquests assumptes. El dia 25, a les 6, hi ha una nova sessió mensual del Cineclub Acció Documental de SICOM i Acció Cultural del País Valencià. Tindrà lloc a la sala d'actes del Centre Cultural de Cultura Contemporània, Octubre. En aquesta ocasió serà projectada la peça Memòries del Tsunami, que parla sobre la part espiritual del tsunami del Japó i com aquest esdeveniment continua present a l'imaginari col·lectiu japonès. Serà el dimarts 25 d'abril a la mateixa hora, ja ho hem dit. I també per aquest dia, tal com ens ha contat Raquel, el 25 d'abril, a SICOM i València Laica ens porta la presentació del llibre Los obispos de la mezquita, de l'autor Miguel Santiago, a les 6:30 en el Centre de Cultura Contemporània, Octubre. Per a finalitzar, el 26 d'abril tindrem la jornada homenatge a José Jimeno, sacristán, en l'aula magna del Centre Cultural La Nau. El Centre Cultural de la Universitat de València, que està al carrer de la Universitat 2. L'assistència és presencial, oberta, fins a cobrir l'aforament màxim de 127 persones. Les inscripcions per a l'assistència presencial se poden fer al link que vos deixarem al web de SICOM i al directe lliure directe de Ràdio Clara. I fins al 10 de juny ja estan obertes les inscripcions per a l'escola d'estiu Viu la ciutat en València, per a xiquetes de primària o primer cicle de secundària. L'escola tindrà lloc del 26 al 30 de juny. I més informació a la web d'Acció Cultural del País Valencià. I fins així arribem amb els temes d'agenda per a esta setmana i la vinent. Moltes gràcies a totes i a totes que ens feu aplegar les vostres activitats. Gràcies a l'equip, que avui hem tingut també una... programa intensiu i bueno, fins el dimecres vinent, que tornarem en propostes e iniciatives. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adeu. Salut. I fins així, l'espai de València Clara i Transparent, com cada setmana, com cada dimecres, al lliure directe de Ràdio Clara. València Clara i Transparent amb les companyes de SICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació.